cas a càrrec de Núria Marín, que és alcaldessa de l'Hospitalet de Llobregat. Molt bon dia a tothom. Imagino que alguns es preguntareu què fa una alcaldessa socialista presentant a una consellera de Junts pel Sí. Però els que ens coneixeu sabeu que ens uneixen més coses de les que ens separen. Meritxell Borràs és veïna de l'Hospitalet i les dues tenim en comú que ens estimem la nostra ciutat. De ben joves ens vam implicar a l'activitat política. Vam pensar que havíem de tenir un paper actiu per contribuir a fer avançar la nostra societat. L'estima a l'Hospitalet va fer que iniciéssim l'activitat política com a regidores de l'Ajuntament. Les dues hem encapçalat la candidatura per ser alcaldesses de l'Hospitalet, en un moment que possiblement no estava tan de moda per les dones que fossin alcaldesses. I haig de confessar que la Meritxell va ser la pionera a la ciutat. I m'imagino, i haig de confessar, que crec que no va ser gens fàcil assumir aquest rol. Al ple municipal, des de la responsabilitat que cadascuna de nosaltres tenia, hem defensat les nostres propostes, molt cops, com us podeu imaginar, confrontades, enfrontades, però sempre amb el convenciment que allò que estàvem proposant era el millor per l'Hospitalet i per la seva gent. Les dues hem viscut i coneixem el que és la política municipal, el contacte directe amb els ciutadans i el valor que té la paraula donada. Els explicaré una anècdota que no sé si la Meritxell se'n recordarà, però ja fa uns quants dies, un dia de ple municipal, una ciutadana va prendre la paraula, després de tota la discussió habitual que fem en els plens, va prendre la paraula perquè estava molt enfadada amb el tema de les retallades. Estava nerviosa, estava molt emocionada i quan estava parlant es va aixecar i se'n va anar directe cap a la consellera, llavors regidora, que estava defensant d'una forma molt fidel el que estava fent el govern de la Generalitat de Catalunya. Davant d'aquella situació, no sé si te'n recordes, Meritxell, davant d'aquella situació, que era poc habitual, vaig cridar des de la taula, li vaig cridar l'atenció, li vaig dir Mariluz, Mariluz, va dir, diu, de cop i volta, amb el micròfon a la mà, va dir, ¿quién me llama? Oigo voces. I vaig dir, soc jo, l'alcaldessa, sisplau, seu i continua parlant, però sense dirigir-te d'aquesta forma a la regidora Borràs. Bé, en tot cas, el que volia posar de manifest és que aquella nit vam acabar xerrant la Mariluz, la Meritxell i jo, perquè és el que realment fem com a ajuntaments, com a política municipal, el contacte, aquest contacte directe amb la gent. I la Meritxell Borràs ho ha fet durant molts anys, en moments dolços, en moments fàcils, però també en moments difícils, complicats i moments amargs. La política municipal ha fet de la Meritxell Borràs una dona pràctica, una dona que té clar que hem de treballar des de la suma i des del consens. Sempre ens diem que ja arribarà el moment que ens barallarem políticament quan arribin les eleccions, però que mentrestant hem de treballar construint plegades i sumant. Per això, com a consellera de la Generalitat, Meritxell ha mostrat sempre la seva lleialtat institucional cap a l'Ajuntament i cap a la seva ciutat. Som conscients que estem en un moment difícil i un moment convuls. Aquesta ha estat una setmana dolenta, dura, complicada per la consellera Borràs. No hi ha dubte que en el tema nacional no coincidim en els nostres posicionaments, però sí que tinc clar que amb ella es pot parlar, que amb la consellera es pot dialogar. I sé que la llei també no és l'única solució o no és la solució per al denominat problema català. La solució és la intel·ligència i el diàleg polític.
I la Meritxell Borràs ha demostrat precisament aquesta intel·ligència i capacitat d'acord. Des de la seva entrada al govern de la Generalitat ha mantingut el seu compromís amb la ciutat i el país i ha impulsat directament o indirectament diferents iniciatives. Meritxell Borràs ha estat, junt amb el president Puigdemont, la impulsora de la Comissió Mixta Generalitat i Ajuntament, gràcies a la qual hem pogut i hem aconseguit desbloquejar temes pendents del govern que tenia a la nostra ciutat. Com a consellera d'Habitatge, ha contribuït també a reforçar el paper de l'Hospitalet com a segona ciutat de Catalunya. Ha escoltat les nostres propostes i ha incorporat molts dels nostres suggeriments a la nova llei d'habitatge impulsada per la seva conselleria. La Meritxell, en definitiva, representa el millor de la suma de la nostra societat, celebrant els nostres èxits de forma independentment de que si coincideixen o no amb el seu interès polític. Li vull agrair públicament que aquesta setmana em va enviar un missatge de felicitació i de recolzament per la signatura de l'acord amb el govern de Pequín per la instal·lació a l'Hospitalet del Centre de Medicina Tradicional Xinesa. Altres, per interès partidista, no ho han fet. Ella ha celebrat amb la ciutat els èxits col·lectius. I a l'Hospitalet treballem així, sumant, incorporant voluntats. Estem convençuts que hem de treballar plegats per trobar noves oportunitats, amb l'objectiu de fer de l'Hospitalet i de Catalunya una ciutat millor i un país preparat per afrontar els reptes de futur. I la Meritxell representa precisament això, el millor de la nostra tradició. Moltes gràcies, consellera, molta sort, ànims i endavant. Molt bon dia a tothom. En primer lloc, deixeu-me que saludi els meus companys i amics del govern que han volgut venir fins aquí. Agraïu-vos a tots vosaltres que hi sigueu. També a la presidenta del Parlament de Catalunya, al president del grup parlamentari de Junts pel Sí, al president de l'ACM, diferents personalitats que ens heu volgut acompanyar, però a tots, amigues i amigues, moltes gràcies per ser avui aquí, per acompanyar-nos i, per tant, per escoltar la meva aportació. En primer lloc, jo volia manifestar una cosa que potser estrictament en un altre àmbit no ho faria, o si no hagués passat el que ha passat no ho faria, però jo vull posar en valor, en primer lloc, a l'equip de governació, tota la gent que m'ajuda a tirar endavant una tasca important i ferma en la conselleria. I per tant, jo sempre he dit, no és nou, que tinc el privilegi de treballar amb un equipàs i que les coses avui en dia només són possibles si un treballa amb equip. I això entendreu... Perdoneu, entendreu que avui ho personalitzi amb la persona de Francesc Esteve. Gràcies, Francesc. Gràcies, Francesc, per ser com ets, per ser una gran persona i un gran professional. Dit això, agrair immediatament la intervenció de l'alcaldessa de l'Hospitalet. Moltíssimes, moltíssimes gràcies. És evident que amb l'alcaldessa de l'Hospitalet, com ha dit, en moltes coses estem d'acord, en moltes altres hem estat en desacord i estem en desacord. Però ens uneixen, i sembla que no hagis estat a la Xina i ens haguéssim estat parlant de què diries o què és el que jo diré, perquè verdaderament ens uneixen totes aquestes coses que has dit. Ens uneixen, en primer lloc, i aquest no és un tema menor, el ser les dues de l'Hospitalet i estimar-nos a la ciutat. Tu has començat per aquí, jo també ho vull fer. El fet que creiem en les institucions més que en els partits polítics
polítics, per dir-ho d'alguna manera, o per sobre dels partits polítics, i que creiem, i ho has dit en la teva presentació, en la necessària col·laboració de les diferents administracions, i això no vol dir, de cap manera, que hi hagi submissió o pleitesia, sinó que ha d'haver-hi col·laboració franca i lleialtat institucional. I això és el que crec que tenim molt clara les dues. Un altre element important que ens uneix és que la política és absolutament imprescindible en la societat i que cal recuperar la confiança en la política i en els polítics. I jo crec que la darrera, tu ho has dit amb altres paraules, però també celebro que ho hagis dit, és que la justícia no ha de fer la feina als polítics. El camí sempre és l'entesa, el camí sempre és el diàleg. Bé, si fem una mirada enrere, veurem que l'any 2008 va començar la gran crisi econòmica que encara no hem acabat de superar del tot. Si més no, els seus efectes són encara ben presents en el nostre entorn. No entraré en els detalls sobre les seves causes, perquè se n'ha parlat ja molt, però aquesta ha estat una crisi que ens ha fet més pobres o potser ens ha fet veure que érem menys rics del que ens pensàvem. Amb la crisi vam fer un pas enrere en el nostre estat del benestar i, de fet, avui encara estem recuperant el terreny perdut en moltes polítiques i intentaré explicar-me. I aquesta crisi, sumada a la falta de solucions dels partits polítics i els casos de corrupció que han aparegut, ha provocat l'auge del populisme, ja siguin de dretes o siguin d'esquerres. Un populisme que s'alimenten de les desigualtats, utilitzen les emocions i simplifiquen tant els problemes com les solucions. Uns populismes més obsessionats en l'estètica, la foto i el titular, que no pas en tenir un projecte de fons. I que precisament si arriben a governar, el no tenir un projecte sòlid que els sustenti, darrere acaben creant encara més frustració als que havien confiat en ells. Sempre he dit que en política la voluntat pot ser infinita, però tots sabem que els recursos són limitats. I aquesta és una realitat que està per sobre de qualsevol discurs i per sobre de qualsevol populisme. Estic segura que molts dels qui avui ens acompanyen i teniu responsabilitats de govern compartiu aquesta reflexió. Però per sortir de la crisi la recepta no és el populisme, la recepta ha de ser més compromís, ha de ser una reflexió sobre el nostre model d'estat del benestar, ha de ser reforçar els nostres valors individuals i com a societat, ha de ser una actitud crítica però alhora constructiva. Perquè els deures sense drets són una imposició, però els drets sense deures són privilegis. Hi ha qui diu que la crisi va servir per donar força al moviment independentista i que estan en l'inici del procés, però jo penso que la realitat sempre és més complexa i mai respon a un únic factor. De fet, l'Estat espanyol ha aprofitat la crisi per fer la recentralització més gran de la transició, per rebaixar l'autogovern i per treure'ns bona part de les eines per afrontar-la. I per això em permeto afirmar que aquesta greu crisi econòmica sí que ha posat encara més manifest les diferències entre Espanya i Catalunya, les diferències entre dos models, entre dues nacions. Com a consellera responsable de Governació, Administracions Públiques i Habitatge, comprovo aquesta afirmació pràcticament cada setmana. I no parlo, en aquest cas, del procés. Ja hi destinaré la part final de la meva intervenció, no pateixin, sinó de les polítiques públiques que creiem que han de ser prioritàries o del model d'administració. Intentaré posar exemples concrets que tinguin, fugint de les grans frases i doncs, els conceptes grandiloquents. En matèria d'habitatge, el dret a l'habitatge està recollit a l'Estatut i a la Constitució. Durant molts anys, des de les diferents administracions, es treballava per millorar i garantir l'accés a l'habitatge. Per això, des de les administracions, es feien promocions d'habitatge públic i el repte era com fer-ne prou per oferir habitatge a un preu accessible. Amb la crisi, el paradigma es va capgirar totalment. Vam passar de treballar per millorar l'accés a l'habitatge a lluitar per evitar la seva pèrdua. Milers de famílies van veure com casa seva, la seva llar, era en perill. I això va ser
una realitat dura i contundent que va agafar totes les administracions i govern, fossin del color que fossin, amb el pas canviat. I segurament, per això, no es va poder reaccionar prou ràpidament. Les administracions van donar resposta a aquesta situació, però de forma menys àgil del que calia. Avui en dia, però, podem afirmar que mai s'havia legislat tant des de Catalunya i mai s'havien destinat tants recursos materials i econòmics a l'habitatge com ara. En aquests darrers anys, la tasca principal de l'administració en matèria d'habitatge s'ha centrat, sobretot, en donar resposta a l'emergència. Ho hem fet lluitant contra els desnonaments, facilitant pisos públics als més necessitats, mediant entre famílies i bancs i donant ajuts per pagar el lloguer o la hipoteca. I avui puc afirmar que a Catalunya donem resposta a tots els ciutadans que tenen una emergència en l'àmbit de l'habitatge. I això és una bona notícia, sí, però com us deia a l'inici, els recursos són limitats i per poder fer front a l'emergència hem hagut de sacrificar altres prioritats i no ens n'amaguem. No hem pogut donar resposta a moltes altres persones que tenen problemes per accedir a l'habitatge, però que no estan en situació d'emergència. I reconec que aquest és un problema que no tenim resolt. Per això no vol dir que fem molta feina per canviar la situació. I per això, doncs, treballem per incrementar el parc públic d'habitatge i l'hem incrementat en un 14% des de l'any 2012, a través dels convenis amb les entitats financeres i a través també del que és l'adquisició a través del tanteig i retracte. I hem obtingut pràcticament 5.000 habitatges. Treballem per incrementar els ajuts al pagament del lloguer. L'any passat i vam poder destinar 109 milions d'euros, que és un 115% més del que fèiem fa 5 anys. Treballem per convertir el lloguer en una opció real i atractiva. Una eina que hi pot ajudar és l'índex de referència que presentarem per les 4 capitals de demarcació les properes setmanes i que en un màxim de 6 mesos ampliarem els 50 municipis més grans de Catalunya. I també estem treballant per reprendre la construcció d'habitatge públic. Precisament la feina que fem ens fa adonar que el nostre model de polítiques d'habitatges és molt diferent del model que arriba des de l'Estat espanyol i especialment des del seu govern. Com deia abans, a Catalunya hem legislat a favor del dret a l'habitatge. I aquí vull citar el conseller Santi Vila, que hi va tenir una bona part de feina en aquesta matèria. I el govern de l'Estat ens ho ha recorregut en el Tribunal Constitucional. De 6 normes legals, 4 han estat recorregudes i la darrera que el Parlament va aprovar per unanimitat aquest mes de desembre també està en marxa, podríem dir, el recurs. Nosaltres ens dotem d'eines i l'Estat ens les recorre i suspèn. Per tant, juguem un joc ben absurd. Nosaltres ens donem eines, l'Estat ens les pren. I a més ho fa amb uns arguments ben absurds. Primer, que els ciutadans catalans no poden gaudir d'uns drets que no tenen la resta dels espanyols. Si aquest és el problema, això té una fàcil solució, que treballin i que legislin. Segon, que no tenim competències. Doncs la solució és la mateixa, que treballin i que legislin. Tercer, que es posa en risc el sistema financer que ha estat objecte de rescat bancari. I aquí estem absolutament als antípodes. Entre ajudar una família que perd casa seva i un banc que pot tenir una mica menys de benefici, nosaltres no tenim cap dubte del costat de qui hem d'estar. I la diferència no es queda només aquí. Mentre nosaltres som partidaris d'estimular i potenciar el mercat de lloguer des del govern de l'Estat, anuncien ara ajuts per a joves per la compra d'habitatge, fins a 10.800 euros, diuen, i se n'oblidem que per poder comprar cal tenir feina, aconseguir una entitat financera que et doni una hipoteca, que potser podríem posar alguns límits, etcètera, etcètera. I ja tenim experiència en propostes ineficients que ens arriben del govern de l'Estat. Un exemple seria la gestió de la renda bàsica d'emancipació, que eren ajuts als joves per poder independitzar-se llogant un habitatge, i ha estat un absolut desastre, fins al punt que Hisenda ens obliga a reclamar el retorn dels ajuts a milers de joves. I la darrera modificació de la llei d'arrendaments urbans, establint uns contractes de lloguer molt curts i, per tant,
ara ens trobem que comencen a complir els contractes de 3 anys. I tot això contrasta amb les mesures que hem implantat a Catalunya. Ja des de l'anterior govern del president Mas es va posar en marxa l'impost sobre els pisos buits, també amenaçat pel recurs del govern de l'Estat. Recaptar diners dels grans tenidors d'habitatge per tenir pisos buits i destinar aquests diners a comprar habitatge social és una autèntica revolució de les polítiques d'habitatge. I nosaltres ho hem fet. Per tant, davant de tots aquests fets, es fa evident que necessitem un estat que ens vagi a favor i no a la contra, com passa ara. El dret a decidir, en aquest cas, és també el dret a poder viure millor. Però igual que passa en les polítiques d'habitatge, podem també posar l'exemple en l'administració local. Aquesta crisi va ser utilitzada per l'Estat per fer creure que els responsables de la crisi eren en bona mesura els ajuntaments. Primer de tot, és injust perquè cap govern de l'Estat ha afrontat seriosament la revisió del model de finançament del món local. Sempre s'ha deixat per més endavant. Segon, és també injust perquè amb la mateixa excusa es va atemptar contra els principis d'autonomia local amb l'aprovació de la Llei de Reforma i Sostenibilitat de l'Administració Local, l'ARSAL. Més del 90% dels ajuntaments de Catalunya es van sumar al recurs contra la llei. Avui d'això ja fa 3 anys, i tant que corre amb alguns temes al Tribunal Constitucional, amb aquest encara esperem resposta. La desconfiança vers l'administració local per part del govern de l'Estat és contínua. Avui podem afirmar que Espanya ha complert per primera vegada els objectius de dèficit imposats per la Unió Europea. I ho ha fet després de fer un repartiment injust, reservant-se al govern de l'Estat el major marge, escanyant les comunitats autònomes, que són l'administració que té les competències bàsiques com són l'educació i la salut, i prohibint als ajuntaments utilitzar el seu superàvit per així comptabilitzar-lo i restar-lo del seu dèficit. I això és totalment injust, perquè els ajuntaments de Catalunya han de poder utilitzar el seu superàvit per donar millors serveis i qualitat de vida als seus ciutadans, en comptes de servir per quadrar els comptes en el ministre Montoro. Si volem que els ajuntaments facin de veritables estructures d'Estat, que ho són, han de poder utilitzar els més de 1.000 milions d'euros que tenen gràcies a la seva bona gestió. Aquests exemples d'intervenció i de manca de respecte per l'autonomia local no tenen res a veure amb el procés. Són exemples que poden ser compartits per tots els ajuntaments de Catalunya, siguin del color que siguin. És obvi que també podria fer referència a la persecució de les idees que ha arribat a l'absurd de denunciar un regidor per fer servir una metàfora gastronòmica. Per això deixem-ho per un altre dia. Nosaltres creiem en el món local. Per això hem posat en marxa un gran debat, governslocals.cat, sobre com ha de ser el seu futur i les lleis que el regeixen. I hem comptat amb la participació presencial de més de 550 alcaldes i alcaldesses. Però pensar el futur i no gestionar el present seria un error. Soc ben conscient que el govern de la Generalitat manté un deute econòmic amb el món local. I ara podria destacar-hi un bon espai de la meva intervenció a explicar com i de quina manera els incompliments i la pràctica intervenció econòmica que el govern de l'Estat ens ha fet ha impossibilitat atendre les obligacions del món local com era necessari. No ho faré. Sí que els hi vull dir que el deute amb els ajuntaments, superior a un any que tenia el Departament de Governació en data d'1 d'abril del 2016, era de 320 milions d'euros. I a 1 d'abril d'aquest any, aquest deute ha passat a 58 milions. Això vol dir una reducció en un any de 262 milions d'euros, és a dir, gairebé un 82%. Hem fet, doncs, un gran esforç. Els ajuntaments catalans han aguantat molt durant els darrers anys. Ara, amb aquesta situació d'eixugament del deute i de millora de la situació econòmica, és hora que el govern de la Generalitat assumeixi un nou compromís amb el món local. Un nou pla d'inversions que sigui útil, realista i que respongui a la Catalunya asimètrica. I per tant cal, de cara a l'any 2018, un pla d'inversions que hauria de fer arribar al món local un mínim de 150 milions d'euros.
Tercer i darrer exemple. Sense una bona administració pública, un país no pot aspirar al benestar de tota la seva ciutadania. Però per això són necessaris els recursos. A Catalunya el nombre de personal al servei de l'administració està molt per sota de la mitjana espanyola. Amb un 10% només d'empleats públics sobre el total, som, juntament amb les Illes Balears, que tenen un 11,8%, a la cua del rànquing. Un rànquing que encapçala Extremadura amb un 25,5% i Andalusia i Castella i Lleó amb un 18,2% i un 18,1% respectivament. I això és una autèntica paradoxa. El nostre país es pot permetre tenir una administració més nombrosa i també més ben pagada. Però el pressupost actual de la Generalitat no ho permet. El dèficit fiscal que patim ens porta a un infradotament, mentre que altres comunitats que reben ajudes a casa a costa nostra tenen un sobredotament important de servidors públics i això va en perjudici dels serveis en moltes ocasions que podem prestar. Un exemple més de com és de necessari tenir un estat que vagi a favor i no a la contra. I acabo. Amb la meva intervenció els he volgut transmetre quatre idees. En primer lloc, la crisi que hem viscut aquests darrers anys ha fet créixer el populisme, però aquest no serà en cap cas la solució, sinó que fins i tot pot convertir-se en part del problema. Segon, que aquesta crisi també ha servit per deixar més palès que mai que Catalunya i Espanya tenim models d'entendre i afrontar les coses diferents. Tercer, l'Estat, a més, ha utilitzat la crisi com a excusa per fer la més gran recentralització dels darrers 40 anys, laminant el nostre autogovern. I quart i darrer punt, això ha fet que molts catalans i catalanes se n'hagin adonat que tenim un Estat que no només no rema a favor, sinó que en moltes ocasions ens va a la contra. I aquesta percepció ha fet que molts catalans i catalanes es plantegin la dicotomia entre independència o decadència. I aquesta dicotomia només es pot resoldre d'una manera, i aquesta és votant. Aquesta és una percepció transversal que arriba als que votarien sí i també als que votarien no. I el govern de Catalunya té una voluntat decidida a complir amb aquest mandat democràtic. I la millor forma de fer-ho és, evidentment, amb un referèndum pactat. Aquest és el millor dels escenaris, sens dubte. Però dos no pacten si un no vol. I nosaltres, evidentment, hi estem disposats a pactar. I en això tampoc no serveixen les afirmacions que no es pot pactar allò que no és legal, perquè això no és cert. La democràcia sempre està per sobre de la llei i els problemes polítics només poden tenir solucions polítiques, perquè els estats democràtics són una suma de voluntats i en cap cas una suma d'imposicions. Ara fa unes setmanes llegia en el diccionari Oxford que va escollir la paraula postveritat com la nova paraula de l'any 2016. Això que pot ser només una anècdota, amaga però una realitat que està afectant de ple a la manera que ens governem i la manera en què participem dels afers públics. I crec que l'Estat espanyol seria un digne objecte d'estudi. Els missatges, les accions, les notícies que ens arriben, estem assistint a la construcció d'una realitat virtual en què la veritat i la mentida acaben sent el mateix. Tots plegats ens estem acostumant a acceptar accions i actituds que en qualsevol altre moment o en qualsevol altre país serien motiu d'escàndol. Actituds potser les podríem titllar de colonialistes, com si estiguéssim en un estat d'excepció, i crec que sincerament cal fer una reflexió profunda. Em refereixo, entre d'altres, a la utilització i manipulació barroera de la justícia. Els parlo de la persecució del debat de les idees, i aquí hi ha els membres de la mesa
que en saben força d'això, lamentablement. I, per tant, la fractura del principi d'inviolabilitat parlamentària que suposa anar contra la mesa, com deia, d'un Parlament. Em refereixo a la utilització de tots els mecanismes de l'Estat, legals i no legals, per anar en contra d'una aspiració democràtica. I parlo també, no podria ser d'una altra manera, del surrealisme que significa dir que el govern de la Generalitat no pot comprar urnes o fins i tot l'amenaça realitzada a les empreses que les fabriquen. I, òbviament, també de la querella que ha estat presentada aquests dies per instruccions del govern de l'Estat. Una querella que m'afecta a mi personalment i que també afecta el secretari general del departament. Tot això i molt més només pot ser un clar símptoma del que ja va dir el president, una democràcia emmalaltida. Acabaré amb una metàfora marinera, ara fa temps que no les sentim tant, potser, no? El pescador optimista sempre espera que el vent canviï. El pescador pessimista, en canvi, només es queixa del vent. El bon pescador és el que ajusta les veles. I a Catalunya fa temps que hem decidit passar de la queixa permanent o de tenir l'esperança que el temps millori. Per això, molts optem per ajustar les veles perquè el futur no està escrit i serà aquell que el conjunt dels catalans decidim. Gràcies. Moltes gràcies, consellera. Comencem el torn de preguntes que aniran en l'ordre invers de la seva exposició, és a dir, que comencem pel procés, com ja podia pensar. En primer lloc, fa gairebé 4 dies, té ja l'escrit de la Fiscalia? Sí, ja funciona, no? Sí. Doncs no. Això és mostra d'aquest estat de dret que vivim, en el qual doncs, he estat coneixedora d'aquesta querella a través de la premsa. Que els hi agraeixo que me l'hagin fet arribar, per cert. S'ho esperava per això, és a dir, ja tenia clar que hi hauria una querella, no? La veritat és que no, perquè insisteixo, he llegit, jo no sóc jurista, sí que ho és el secretari general, però a més, doncs amb les diferents persones que he parlat, és del gènere absurd, podríem dir, que es presenti una querella sobre un àmbit on se'ns acusa de malversació pública quan no hi ha el compromís ni d'un euro públic. Quina és la diferència entre la compra d'urnes que es vol fer a Catalunya i la que es va fer a Andalusia? Això m'agradaria que m'expliquessin. Ha parlat amb algú del govern espanyol, algú l'ha trucat, algú s'ha posat en contacte, dels polítics amb qui vostè habitualment hi té relació? No, de polítics espanyols no, de catalans uns quants. Aquesta querella de la Fiscalia ha arribat també a Europa, no és la primera vegada que es porta el tema al Parlament Europeu. Vostè esperaria que hi hagués una reacció una miqueta més forta de les organitzacions o institucions internacionals cap a l'actitud del govern espanyol? Jo crec que no podem estar pendents de que Europa ens resolgui els seus problemes, la nostra situació. És evident que aquest és un tema que nosaltres doncs, haurem de tirar endavant. És evident que tenim recolzaments europeus, jo no els vull menys tenir, ni de lluny. I per tant, doncs, el fet de que diputats 12, si no m'erro, de diferents formacions polítiques a nivell europeu hagin presentat preguntes doncs, posant la vista que no té cap sentit aquesta mena de querella i altres actuacions que hi ha hagut, jo crec que no les podem menys tenir i, per tant, en aquest sentit és evident que hi haurà també altres passos i altres preses d'actituds i de decisions. Una dotzena, ara ho deia, són de, a banda de Catalunya, també del País Basc, hi ha diputats flamencs, belgues, de Croàcia, de Portugal, britànics, de Suècia. Això vol dir que el tema està a la taula dels països europeus, de tots? Potser només n'hi ha un que no hi estigui, no? Bé, jo crec que també, perquè si no, no hi hauria la querella.
si el govern de l'Estat aquest no fos un tema que no el tingués en compte, doncs no hagués actuat d'una forma tan precipitada i un punt barruera sobre doncs, el que nosaltres hem fet, que vull recordar a més que es tracta que és doncs, l'homologació, el que volem fer és l'homologació d'empreses perquè ens puguin subministrar urnes, quan el govern així ho cregui convenient. N'ha fet referència ara en el seu Parlament de la paraula que va triar com a paraula de l'any al diccionari d'Oxford. Vostè n'ha inventat una de paraula aquesta setmana, que és urnafòbic. Sí. S'ho va pensar? Li va sortir del cor? Va ser fruit de diverses converses en què va sortir aquesta expressió i me la vaig fer meva. I és, jo crec que expressa bastant bé el que és, no? Aquesta por a les urnes, el fet de que es pugui votar. Escolti'm, quin element més essencial de la democràcia és que les urnes, que el poder votar? I sobre això és el que se'ns posen doncs, tots els impediments. Mirant el seu Twitter, vostè hi té un tuit fixat que diu: gràcies pel suport rebuts, estem segurs del que hem fet i estem legitimats, en tenim competències i cap fiscal polític polititzat ens atemorirà. Què és el que fa por de tota aquesta història? Què és el que fa por? Doncs això ho hauria d'explicar el govern de l'Estat, que és el que fa por de poder pactar un referèndum que pràcticament el 80% de la població del país demana, que creu que el més raonable, com jo deia, d'aquesta situació, una dicotomia que certament doncs és clar que no hi ha doncs, una decisió presa pel conjunt del país, quina millor manera i més democràtica que prendre decisions que fer-ho amb un tema tan transcendent i tan important pel conjunt del país, doncs fent-ho votant i fent-ho d'una forma democràtica, pactada amb el govern de l'Estat i, per tant, doncs, com ho ha fet un país en el qual ara fa temps que no en parlem, però com la Gran Bretanya, que malgrat era contrari a que es pogués celebrar un referèndum a Escòcia, el va pactar i, per tant, el va capitanejar, podríem dir, mostrant l'absoluta oposició a que Escòcia pogués ser independent. Això sí que és un país democràtic. El dia 9 es va publicar el procés de licitació per la compra d'urnes. Ja sap que als periodistes ens agrada molt posar terminis i fixar dates als calendaris i tot això. Doncs ens ho pot fer molt resumit, que és el que, que, sí, que va venint. Començo. Em sap greu, l'he de rectificar una mica. No és la licitació de la compra d'urnes, no. És l'homologació de les empreses. És que estem parlant d'això. Sí. És l'homologació de les empreses perquè el cas que evidentment arribarà, que el govern cregui oportú comprar-les, doncs ens puguin subministrar aquestes urnes. No? Això té els terminis següents, si no m'equivoco, és a finals d'aquesta setmana, per tant avui, que tenen les empreses, em diuen que la setmana que ve, a final de la setmana que ve, sort que tinc aquí l'equip de primera, em diuen que a final de la setmana que ve doncs, acaba el termini i per tant tindrem amb alguns dies més, perquè vostè sap que amb un tema d'aquests un pot enviar doncs, la seva proposta per correu i per tant has d'esperar a que puguin arribar les propostes per correus, per tant estem parlant que d'aquí uns 10 o 12 dies doncs, nosaltres ja tindrem propostes o empreses que es presenten per aquesta homologació i a partir d'aquí doncs, hi ha uns 15 dies més perquè nosaltres ho puguem resoldre. Aquesta setmana surti la data de l'1 d'octubre pel referèndum. Ho he llegit, sí. Que bueno. Li agrada l'1 d'octubre? És una bona data, per què no? Sí, sí. Això vol dir que la campanya començaria el divendres 15 de setembre, si durés 15 dies, és la setmana de la Diada. Si fos l'1 d'octubre, sí, és clar. Sí, sí, he fet bé el càlcul. Gràcies. En Quico Consellers, de La Vanguardia, diu: es podrà votar electrònicament el referèndum des de l'exterior? Es podrà votar electrònicament. Bé, l'equip que està treballant sobre aquesta matèria, que vull recordar-li que doncs, això està capitanejat pel vicepresident del govern i doncs, una mica qui és el que ha d'acabar materialitzant-lo, doncs, el senyor Raül Romeva, hi estan treballant, però aquí bàsicament la dificultat major, més que amb l'eina, que l'eina és una eina que funciona arreu del món, és amb tot el tema doncs, del cens.
del cens a l'exterior. La Rosa Fernández diu, aprofitant que està aquí Núria Marín, com la convencerà ella i altres alcaldes socialistes per tal que col·laborin a la celebració del referèndum? Bona pregunta. Miri, jo ho hem dit des del principi, no? L'alcaldessa ha dit una cosa que jo li agraeixo i que valoro, que és que ha dit que les coses es resolen amb diàleg i que és a través d'aquest diàleg que es poden resoldre els temes. Jo estic segura també que en aquest sentit, i si no és així, alcaldessa, em disculparàs, però que segurament hi ha una visió, un punt diferent també des de, i almenys així ens ho diuen les enquestes, dels vostres propis votants socialistes amb el que és el conjunt del pensament socialista del conjunt de l'Estat, en el qual es creu majoritàriament que s'ha de poder fer un referèndum pactat, en el qual es creu que és necessari poder dialogar, i per tant aquesta és la via, sens dubte. A partir d'aquí, si és que no hi ha aquest referèndum pactat, cadascú optarà per l'opció que cregui, però estic segura, i això jo ho veig com a molt positiu, el fet que l'alcaldessa Marín, i com tantes altres persones, creguin en aquest diàleg, en aquesta necessitat de parlar-ne i en poder arribar a un acord per arribar al referèndum. En Joan Sallés diu, a la licitació d'urnes s'hi podran presentar empreses de tota Europa? Sí, sí, sí. Més o menys, pel que saben fins ara, quin nombre d'empreses s'hi podrien presentar? Doncs això no es pot dir fins que no arriba, no? Em fa fer aquí una futurologia que permeti'm que no hi entri. Què aniran a dir i a fer dilluns que ve, a fer una conferència, però què aniran a dir dilluns que ve el president Puigdemont i els consellers Junqueras i Romeva a Madrid? Haurem d'esperar que facin la conferència, però el que és segur és que el president Puigdemont a Madrid voldrà expressar aquesta voluntat que jo els deia, aquesta voluntat de diàleg, aquesta necessitat que les coses s'han de resoldre a través d'acords, que s'ha de poder dialogar, s'ha de poder parlar, i que per tant, per part nostra, insisteixo, la voluntat de fer un referèndum pactat, que així és com es resolen les coses en els països democràtics i així és com volem resoldre les coses a Catalunya. Per cert, que el president ha convidat el govern espanyol a anar-lo a escoltar, la sorpresa seria que hi anés algú? Bé, jo crec que tal com va tot plegat, segurament aquesta, tristament, seria la sorpresa, quan hauria de ser la normalitat. Soraya Saez de Santa Maria diu que no té un interlocutor a la Generalitat con capacidad de decisión. Deu ser perquè no vol, eh? Cregui'm que hi ha capacitat de decisió en el govern de Catalunya. Per cert, que el govern espanyol ha acusat la Generalitat d'utilitzar el caos a l'aeroport del Prat per fer propaganda i per reforçar el discurs del procés. No ho digui gaire fort, que el conseller Rull s'aixecarà i ens prendrà el micro per explicar que això és baixa del tot a sobre insultant, si em permeten l'expressió, perquè aquesta és una responsabilitat absoluta del govern de l'Estat, que és curiós que no hi hagin problemes a l'aeroport de Madrid amb la mateixa normativa i que en canvi sí que n'hi hagi a l'aeroport de Barcelona. I potser sí que volen fer creure que malgrat tot a Catalunya posem les coses més difícils. No, escolti'm, aquí qui ha de resoldre aquest tema i ha de fer que les coses funcionin és el govern de l'Estat. I per tant, ja n'hi ha prou de carregar-nos a nosaltres les culpes d'allò que no funciona i arribes a la conclusió que, bé, no hi vull arribar, però potser ens faran creure que hi ha una certa intencionalitat que funcioni bé a Madrid i no a Catalunya. Per cert, què està passant amb els llibres de text catalans? Bé, jo he tingut també la sensació, i aquí hi ha la consellera Ruiz que ho podria explicar millor que jo, que és que tornem al passat, no? Que tornem a un passat, en certa manera, de censura, i que per tant es diu quins llibres de text estan bé i quins llibres de text no estan bé. D'entrada s'ha tret de context, jo entenc, clar, quan tu agafes una pàgina concreta o agafes un element concret i el treus del conjunt, a vegades pot tenir lectures estranyes. Segona, són materials que van dedicats als docents i per tant s'entén que els docents després són qui imparteixen les classes. Però tercera, fa temps que en aquest país es va decidir que abans d'editar un llibre no feia falta el vistiplau de l'administració, que creiem en el bon funcionament i en la bona professionalitat de les persones
que treballen en aquesta matèria, de les editorials, i per tant, insisteixo, jo crec que segurament, així ho deu viure, no hi he parlat, però n'estic segura, la consellera Meritxell Ruiz, que dol la desconfiança, ja no sobre la conselleria, sinó sobre els professionals del món de l'ensenyament. Vostè ha dit, necessitem un estat que ens vagi a favor i no a la contra. Podria trobar alguna cosa que hagi fet per Catalunya el govern del PP en aquests últims temps? Ai, segurament hi deu ser, oi? Però em costa ara mateix. Sí, no vull dir pas que no, segur. Hi ha accions de governs que d'allò, però em venen més al cap, amb sinceritat, i en la matèria en què jo estic, els pals a les rodes que hem trobat, no? Amb el Plan Vivienda, per exemple, no? És evident que doncs nosaltres hem fet propostes, que algunes d'elles han estat ateses, però també és veritat que en aquests moments rebem el 50% dels diners que rebíem fa 4 anys i que, per tant, això ens dificulta a l'hora de fer polítiques d'habitatge. I totes les lleis, com jo he explicat, doncs, que ens han portat al Tribunal Constitucional. És evident que se'n fan de coses, però sens dubte pesen més els pals a les rodes, insisteixo, en el govern de Catalunya, però també en els ajuntaments, com abans explicava, amb tot el tema doncs, de la utilització dels seus diners. Avui hi ha un acte del Pacte Nacional per Referèndum per visualitzar la feina que s'ha fet. Eren més de 400.000 les adhesions que s'havien sumat. Què vol dir això? Doncs que té una força imparable. Vol dir que més de 400.000 persones han anat a buscar allà on s'ha de signar per impulsar aquest referèndum pactat i que, insisteixo, això té una força imparable. Com s'aconseguirà la mobilització també de la gent que sembla que vulgui votar que no? Jo crec que en aquest país l'essència d'aquest país és democràtica. I per tant, en el moment de la convocatòria del referèndum, la gent hi voldrà participar. Així va passar, i és diferent, no? Però va passar en el 9N, que tothom es pensava que hi anirien uns quants, i van acabar sent 2,5 milions, pràcticament, no? Per tant, escolti'm, la gent a l'hora de la veritat vol fer-se escoltar, vol ser escoltada, i per tant estic segura que tant els del sí com els del no, de fet, ho diuen a través de les enquestes, volen un referèndum. Hi ha preguntes també més enllà del tema procés i referèndum. Per exemple, Enric Moris, de Creu Roja Catalunya, diu: quina és la seva opinió sobre l'evolució que ha tingut la pobresa energètica i quines són les mesures que cal seguir aplicant? Bé, l'evolució jo crec que és positiva en el sentit de que, un, en primer lloc, s'ha pres consciència de la matèria, un àmbit en el qual, insisteixo, també en el país vam ser capdavanters, vam fer una llei que ens va ser recorreguda també pel Tribunal Constitucional, és que em vull fer memòria, va ser recorreguda pel Tribunal Constitucional i per tant ens posava la dificultat que poguéssim ajudar a les persones que més ho requerien, que hem après també doncs, de les mesures que hem dut a terme, que hi hem posat recursos, el conseller Baiget doncs em pot donar fe, que ens costa arribar a acords amb certs subministradors, que amb d'altres en canvi hem arribat, que hi ha acord i col·laboració i valorem molt positivament amb les administracions locals per donar-hi sortida i que per tant que ens queda molt camí per recórrer, sens dubte, però que la consciència del gruix del país hi és, en el govern i en les administracions locals i que per tant s'hi està actuant d'una forma molt valenta i no vull prendre amb això el paper rellevant que també fan doncs, totes les entitats, ONGs i en aquest cas Creu Roja. No? Ha comentat el nou compromís d'inversió en el món local, 2018, 150 milions d'euros. Un mínim de 150 milions d'euros. Mínim de 150 milions d'euros. El món local, quines són les principals demandes que li ha fet durant aquest temps? Doncs són diverses, no? Però hem passat del principi, explicaré una anècdota que ara feia temps que no explicava. Al principi de ser consellera, un dels temes que em vaig plantejar és que com a consellera de Governació, Administracions Públiques i Habitatge havia de visitar els municipis, els consells comarcals i per tant entrar en contacte.
i doncs el meu cap de gabinet va entrar un dia i va dir que no sé si pas si podrem anar. Tu has vist el deute que tenim amb totes les administracions locals, i per tant era allò una mica desolador. Però evidentment vam decidir que s'hi havia d'anar, que havíem d'afrontar la situació, i ens vam trobar doncs uns alcaldes i unes alcaldesses que evidentment ens reclamaven els seus diners, però que evidentment, o no tan evidentment, però que havien sigut capaços de ser esponja d'aquesta situació que tenia el govern de Catalunya, d'aquest dèficit que se'ns forçava en el govern de Catalunya, i que per tant eren en certa manera doncs més benevolents del que jo preveia. I ens vam hem passat d'una primera demanda de dir, escolta'm, requerim que ens pagueu, que ara que estem en una millor situació, requerim poder fer noves inversions, perquè fa anys que no en duem a terme, i per tant, pel que fa referència com a mínim a la nostra conselleria, l'àmbit de les inversions és un element clau. Hi ha altres àmbits que també ens demanen, com per exemple tota la matèria d'habitatge, no? Aquest és un tema que en els ajuntaments, i sobretot en els ajuntaments on hi ha una demanda elevada d'habitatge, hi ha emergències, hi ha situacions de dificultat, ens reclamen doncs la necessitat de disposar de més habitatges, i en consta que saben de l'esforç que fem. Hi ha una col·laboració franca i sincera entre el món local i la Generalitat de Catalunya en aquesta matèria, i jo crec que és així com es resolen els temes, i segurament podria fer una llista molt més llarga, no? Perquè els alcaldes i les alcaldesses són persones que, com abans ha dit doncs l'alcaldessa Núria Marín, vetllen pel benestar dels seus ciutadans, i per tant això vol dir, sí, en moltes ocasions, demandar coses doncs al govern del país. El Xavier Lumbriares, de l'associació Edip Rei, li pregunta que per què no denuncien que no s'ha respectat el dret constitucional a la vivenda des del decret Boyer de 1985. Bé, segurament es poden fer aquestes denúncies, o nosaltres hem optat per treballar. Més que una mica allò que dèiem, que he explicat en la metàfora, no? Més que en la queixa permanent, que en tenim motius, o en dir, bueno, esperem que vingui doncs èpoques millors, el que hem fet és fer lleis molt innovadores, que hem aconseguit diners doncs de les entitats financeres que tenen els pisos buits sense considerar que aquest és un bé imprescindible perquè verdaderament doncs hi hagi el seu ús, o tantes altres polítiques que hem impulsat, no? La llei 4/2016, que precisament es tracta de resoldre l'emergència habitacional. Però segurament no en parla només de l'emergència, sinó de la situació del dia a dia. I aquí és on tenim a dia d'avui doncs la necessitat de treballar-hi més, i per això ens calen lògicament més recursos. Hi ha algunes preguntes també del partit, del PDeCAT. Ara que fa gairebé un any des de l'existència, des de la creació, el naixement del partit, com el veu? Jo el veig molt bé. Aquí tenim la seva secretària general. Jo el veig molt bé. Estem creixent en militants, estem tenint... L'altre dia vam fer doncs la conferència ideològica, que jo crec que va funcionar molt bé, que ens varen poder explicar què som, i per tant en aquest sentit, escolti'm, és evidentment un projecte que neix, però il·lusionador, i que creixerà positivament. La Marta Pascal va dir aquesta setmana, va recordar aquesta setmana, que d'aquí un any tots els candidats a les municipals hi hauran d'estar designats. Així ho espero. Que jo, que he estat candidata municipal, és bàsic disposar doncs de temps per poder afrontar una campanya electoral, preparar-te, i per tant un no surt del res. I per tant, com més temps els hi donem als futurs alcaldables i alcaldables, doncs molt millor, la veritat. El més interessant potser periodísticament serà el candidat de Barcelona, o candidata. Perdó? Disculpi, dic que el més interessant a nivell periodístic potser serà el candidat o candidata a Barcelona. Els meus companys em diuen l'Hospitalet. Bueno, el tenim aquí a dia d'avui al cap de files, en Jordi Monrós. A Barcelona doncs és evident que és la capital del país, i per tant és bàsic doncs disposar d'aquest candidat quan abans millor, i per tant que pugui doncs preparar-se i fer un gran resultat. Jo crec que hi ha possibilitats de fer-ho.
I també cap de llista a la Generalitat? Esclar. Sí, sí. Evident. Vol que em pronunciï sobrenoms? Doncs, escolti'm, jo crec que tenim... aquesta és una de les avantatges del nostre partit, i si em permet, ho exposaré en passat, però m'entendrà. Quan doncs, va plegar d'una forma d'avui per demà el president Mas i d'una forma dolorosa per part de tots nosaltres, d'avui per demà vam tenir un president a la Generalitat, Carles Puigdemont, que potser molts el coneixíem, però pel gran gruix dels ciutadans del país era desconegut, i escolti'm, és un gran president. I per tant, tenim una capacitat com a formació política de donar uns lideratges potents amb capacitat doncs, d'afrontar el govern del país en els moments de situació més difícils, per posar un exemple, que jo estic segura que tindrem un bon candidat o candidata a la Generalitat de Catalunya i a l'Ajuntament de Barcelona. L'Àlex Cubero, de fer, diu, ha parlat d'estat d'excepció, tornem al procés, de l'Estat respecte a Catalunya. Veu el govern del PP disposat a activar l'article 155 de la Constitució? Miri, aquests dies que a més ha vingut el senyor Margallo per aquí i ens ha deleitat amb els seus pensaments, doncs a vegades a un li ve al cap que tot és possible en aquest estat, no? Que es diu estat democràtic de dret i social. Però jo vull creure que el sentit comú existeix, que la democràcia fa molts anys que està arrelada i que, per tant, en aquest sentit, doncs és el diàleg i la via d'entesa en la que arribarem a poder doncs, a resoldre les situacions que, com deia abans bé l'alcaldessa, doncs alguns mal diuen problema català i nosaltres en volem dir la realitat catalana. No? Què els diria als que diuen que realment els independentistes el que volen és la imatge de la Guàrdia Civil, dels Mossos, el dia del referèndum, a les urnes? Que coneixen pocs independentistes. Jo crec que cap independentista desitja això. Com crec que tampoc ho desitja cap no independentista, cap és això, les afirmacions aquestes són exagerades, ja m'entén. Ho parlo pel gruix. Però jo crec que el gruix del país vol poder resoldre les coses dialogadament i per tant no es desitja cap situació d'aquestes. Què espera el govern de Catalunya per dir prou davant de tantes declaracions populistes? Davant de què? Tantes declaracions populistes. Reclamen que potser s'hauria de sortir més als mitjans de comunicació per rebatre-les. Home, déu-n'hi-do. Però potser a vegades costa transmetre, no? Jo tinc, com molts de vostès saben, un pare que també és un home doncs, lligat al món de la política, que s'ho creu, i contínuament, a vegades em diu allò, no? Aquella franquesa dels pares, Meritxell, hauríeu de sortir i dir, Meritxell, és que no heu dit, Meritxell, i li dic, pare, de veritat, és que ja ho hem dit tres vegades, potser no ha sortit, i quan ho dius per quarta als mitjans de comunicació, jo ho entenc, amb prurit professional, no poden tornar a sortir a explicar una teoria que ja has explicat, però ens expliquem, et donem a conèixer doncs, tot el que és necessari i cal, i per tant en aquest sentit a vegades forma part d'aquests jocs de que encara que nosaltres voldríem veure més reflectides les nostres expressions, doncs tot té un límit, no? Aquesta mateixa pregunta diu, la gent necessita més informació i no se li dona. Em sembla que és aquest vespre que Esquerra Republicana comença la seva campanya a favor del sí al referèndum. És possible, no ho sé, si avui comença la campanya d'Esquerra Republicana. S'hauria d'explicar més. El que avui hi ha, segur, és l'acte del pacte pel referèndum. I potser deu ser un altre dia, no sé si és demà que deu començar, perquè avui entenc que doncs, totes les formacions polítiques que estem pel referèndum l'hem deixat perquè verdaderament doncs pugui haver-hi aquest acte d'unitat i per tant d'expressió del país de que volem aquest referèndum. Jo crec que sí, segurament hem hagut de gastar tants esforços i encara en gastem tants en explicar
que és necessari poder votar, que és bo dialogar, que cal que ens puguin arribar a un acord per poder fer el referèndum, que segurament no hem utilitzat prou temps en explicar les bondats per part dels qui creiem que hi ha bondats en que Catalunya sigui un estat independent, i per part de qui cregui que no és positiu, doncs explicar el perquè del no, no? I amb això segurament hi ha raó. Hem hagut de gastar moltes energies, masses, innecessàriament masses energies, en explicar que és necessari el poder votar i que els països, a les situacions doncs, de no acord, es resolen a través de les urnes. Una última pregunta abans d'acabar. Vostè és llicenciada en farmàcia. Sí. Això vol dir que té els medicaments al cap. No? Quina recepta... Ho tinc molt oblidat, això ja. Quin és el medicament que li receptaria a Espanya? Bueno, medicament. Segurament una farmacèutica em podria dir molts, però jo crec que no es tracta de medicament. Es tracta de que es prenguin doncs, una bona tila amb tranquil·litat, que escoltin, que ens asseguem. A vegades, escoltin, hi ha moltes coses, i això ho diuen els propis metges, que es resolen no a través d'una pastilla, d'un medicament, sinó que es resolen amb la consulta, amb el parlar-ho amb el metge, amb el ser atès, a ser escoltat i que et donin una resposta. Per tant, segurament hauríem d'utilitzar tot l'àmbit sanitari per donar una bona resposta. Doncs moltes gràcies, consellera, per la conferència i per les respostes. Abans d'acabar, en nom del Fòrum Europa Tribuna Catalunya, té la paraula Narcís Coll, que és principal sales engineer de BT. Sí. Només dic moltes gràcies, consellera. La veritat ha sigut interessantíssim sentir les teves paraules. I moltes gràcies a la taula també, a l'alcaldessa, a la presidenta, que ha tingut que marxar, el president del Parlament, a tot quasi mig govern que tenim aquí també amb tots nosaltres, i a l'audiència que, com sempre, ha fet un altre ple en aquestes jornades de Tribuna Catalunya. Moltes gràcies a tots.